El govern ha anunciat que tornarà a tancar l'oci nocturn als espais interiors a partir del pròxim divendres davant el fort increment de positius per coronavirus. Aquesta mesura estarà vigent durant 2 setmanes, tot i que dependrà de l'evolució de la pandèmia. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia, és dimarts 6 de juliol. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Cinta Pascual deixa la presidència de l'Associació de Dones Empresàries, Directives i Emprenedores de les Terres de l'Ebre després d'11 anys. Natàlia Guard, vicepresidenta de l'entitat, prendrà el seu relleu. El Consorci de Residus ha engegat una iniciativa per a incentivar l'ús dels punts nets a través de sortejos, exposicions i carpes informatives. Benarroja de Tastavins al Matarranya ha estat la primera població a acollir la proposta. Núria Mauricio, una mestra de Benissanet, ha dissenyat el seu propi material didàctic davant la manca de materials pedagògics per a ensenyar música als més petits. Els comercialitza a través de la seva marca Música Viva i està rebent comandes d'arreu de l'estat espanyol i fins i tot de l'estranger. La poesia i la natura s'han unit un any més a través del Festival de Poesia en Espais Rurals Oberts de Vilafranca, que a més en aquesta quarta edició també ha apropat aquest art als majors de la residència de la gent gran de la localitat. Es tripliquen els contagis de coronavirus a les Terres de l'Ebre en 2 setmanes i es dispara l'índex de rebrot que assoleix nivells del mes de gener. El relaxament de les mesures i la propagació de la variant Delta han fet donar marxa enrere al govern i des d'aquest divendres es tornarà a tancar l'oci nocturn en espais interiors. El govern ha anunciat que tornarà a tancar l'oci nocturn als espais interiors a partir del pròxim divendres, davant l'exponencial augment de positius per coronavirus. La mesura serà vigent, en principi, durant les pròximes 2 setmanes en funció de l'evolució de la pandèmia. A més, serà obligatori realitzar un test d'antigen als assistents d'aquells esdeveniments amb més de 500 persones. També serà vàlid presentar la pauta de vacunació completa o una PCR negativa de les últimes 12 hores. Totes les activitats hauran de tancar a partir de les 3 de la matinada. En l'última setmana s'ha disparat la xifra de contagis a tot Catalunya. S'ha multiplicat per 5 a causa del relaxament de les mesures i la propagació de la variant Delta, molt més transmissible. Aquesta tendència es repeteix a les Terres de l'Ebre. En 2 setmanes s'han triplicat els casos. S'ha passat d'aproximadament un centenar de positius a 329 diagnosticats. El risc de rebrot ha pujat fins als 353 punts, xifra que no s'assolia des del passat 27 de gener. I la velocitat de propagació del virus ja és de 2 punts, encara per sota de la mitjana catalana. Les dades publicades per Salut no mostren a les Terres de l'Ebre un empitjorament de la pressió hospitalària, que es manté baixa amb 6 ingressats, 2 dels quals a cures intensives. La xifra de defuncions no ha variat des de principis de juny. A aquestes xifres també hi ha contribuït els 2 brots declarats al Baix Ebre en població jove. El de Tortosa, que ja està sota control i ha afectat 54 persones, i el de Deltebre, que segons fonts de Salut ja comença a anar a la baixa, tot i que en els últims dies s'han sumat nous positius, fins a arribar als 50. El municipi, però, amb l'índex de rebrot més alt és el Perelló, amb 1.676 punts i 13 contagis en els últims 14 dies. Pel que fa a la vacunació, les Terres de l'Ebre és, juntament amb l'Alt Pirineu i l'Aran, la regió sanitària més avançada de Catalunya. El 58% de la població ja ha rebut la primera dosi i el 44% té la pauta completa. El passat divendres es va assolir el rècord de vacunes injectades a les Terres de l'Ebre amb 3.991 dosis. A més, Salut està obrint punts de vacunació sense cita prèvia a diferents poblacions del territori. Cinta Pascual deixa la presidència de l'Associació de Dones Empresàries, Directives i Emprenedores de les Terres de l'Ebre després d'11 anys. El nou càrrec l'ha assumit la rapitenca Natàlia Guard, fins ara vicepresidenta primera de l'entitat. Pascual ho ha comunicat en el marc dels Premis Gràcies.
Després d'11 anys al càrrec i ocupant-lo des de la seva fundació, Cinta Pascual deixa la presidència de l'Associació de Dones Empresàries, Directives i Emprenedores de les Terres de l'Ebre. El relleu l'agafa Natàlia Guar, vicepresidenta primera de l'entitat i actual presidenta de la Unió de Comerç Rapitenc i de l'Agrupació d'Associacions de Comerç i Turisme de les Terres de l'Ebre. La Rapitenca hi estarà 2 anys abans no se celebrin noves eleccions. I jo crec que avui hem de donar pas a nova gent, hem de fer, i per tant jo deixaré la presidència a partir d'aquesta nit i l'agafarà la vicepresidenta primera, la Natàlia Guar, que n'estic convençuda que amb 12 dones com hi ha a la Junta, emprenedores fortes, serà un èxit igualment. I per tant, crec que després de 10 anys més un, que tindria que ser 10, però serà 10 més un, perquè jo el novembre del 2020, evidentment, no estava per a... ningú estava per fer cap mena d'acte, però a més, evidentment, el nostre sector ho estàvem passant molt malament. I ara és el moment d'aquests 10 anys més un de passar a la presidència, una presidència que he disfrutat, que he gaudit, que crec que hem fet coses molt bones i que, bueno, pues, a continuar sempre seré una dona d'EDE, sempre, això segur. Seguiré treballant per les dones i, com dic, estic encantadíssima d'agafar el guant i de que sigui tot tal com era. M'ha il·lusionat sempre, de fet la Junta se quedarà amb mi, tenim la mateixa Junta i sé que em donaran tota la força per aquests 2 anys que queden siguin perfectes. Els Premis Gràcies, celebrats aquest divendres dia 2 de juliol a la plaça Agustí Vizcarro de la Ràpita, ha estat l'últim acte de Pascual com a presidenta. Uns guardons creats per ADEDE que han volgut reconèixer la tasca que empreses, col·lectius, entitats i personalitats han dut a terme durant la crisi sanitària. Després de l'entrega dels reconeixements en fins a 10 categories diferents, Sucre, les Lorquianes i el Cor la Vinota han actuat per cloure l'acte. El Consorci 7 del Canyís és l'administració local que s'encarrega de l'organització i gestió de la recollida de residus. Per tal d'incentivar l'ús dels punts nets, acaba d'engegar una iniciativa que inclou una carpa informativa i una exposició sobre reciclatge que anirà voltant les diferents comarques que integren l'agrupació. Penarroja de Tastavins, al Matarranya, és la primera població a acollir la proposta. Els punts nets són una de les opcions de reciclatge més desconegudes i poc usades pels ciutadans. És per això que des del Consorci 7 del Canyís han iniciat una campanya informativa entre la població. Pues es una campaña de concienciación medioambiental que vamos a hacer por las 5 comarcas que integran el Consorcio Agrupación 7 de Alcañiz y nos movemos por los distintos municipios haciendo acciones donde la gente participa, juega con nosotros, interactúa. Pueden participar en un sorteo que se celebrará a mediados de septiembre y les hacemos preguntas y resolvemos dudas relacionadas con el punto limpio, con el punto limpio móvil y con el punto limpio fijo. Els punts nets són instal·lacions fixes o mòbils on es recullen residus domèstics que pel seu volum o perillositat no poden ser dipositats amb la resta de deixalles habituals. A la carpa informativa s'explicava als usuaris quin tipus de residus i com portar-los a aquestes instal·lacions. Al punto limpio tenemos que llevar todo aquello de que no tenemos contenedores en el casco urbano, en el pueblo o en la ciudad. Hay que pensar y hay que llevarlo al punto limpio. Les damos el flyer informativo para que sepan todos los residuos que podemos llevar al punto limpio. Pero sobre todo queremos acercar el punto limpio porque muchas veces es el gran desconocido en el mundo del reciclaje y afortunadamente los puntos limpios son los mayores integradores de residuos dentro del reciclaje. La carpa informativa està complementada amb una exposició sobre el reciclatge de residus d'aparells elèctrics i electrònics, un tipus de residu que cal portar als comerços o als punts nets per garantir la seva correcta gestió, evitant contaminacions perilloses i podent així reaprofitar els seus components. Morella ha iniciat els treballs de millora al passeig Jaume I, paral·lelament a les obres del Pla Edificant que s'estan portant a terme al Col·legi Mare de Déu de Vallivana i aprofitant les vacances escolars, l'Ajuntament ha començat amb la millora d'aquest vial, pròxim al col·legi i on fins ara es feien diferents activitats escolars. L'Ajuntament de Morella ha aprofitat el període vacacional a la fi del curs escolar per realitzar obres en una de les dues vies del passeig Jaume I a l'altura del Col·legi de Primària Mare de Déu de Vallivana.
En aquestes actuacions s'arreglarà el ferm de la via que comptava amb desperfectes importants que requerien solució. Els treballs han començat ara perquè fins a aquest moment no era possible alliberar la via més propera a l'edifici de l'escola, ja que l'espai el gastava per activitats escolars. Les obres de millora del pla edificant i la necessitat de disposar de més espais per als xiquets derivats de la pandèmia de la Covid-19 han fet que s'emprara aquest tram com a pati o fins i tot per realitzar activitats d'educació física. Continua avançant el projecte de l'edificant, d'aquesta remodelació, no?, i millora de lo que és el col·legi de primària. En aquests moments s'està treballant dins de les noves aules, no?, de l'acondicionament de les noves aules d'infantil, que són totes les de la part de baix de l'edifici, i a la vegada estem aprofitant per part de la brigada de fer diverses actuacions així al passeig de l'Alameda. Per una part, ja s'ha obert al trànsit el que és el vial contigu al col·legi, ja que hi ha que recordar que tot aquest espai ha tingut que ser utilitzat per als patis de lo que és el col·legi, degut a les obres del propi pla edificant, i a la vegada estem millorant este vial de dalt. Està previst que les obres del pla edificant experimenten un avanç significatiu aquests mesos d'estiu, en el que es completaran els treballs necessaris a l'interior de l'edifici de l'escola. Per una part, les previsions són que durant aquesta temporada de vacances s'elaboren, no?, se vagin executant tots els treballs que tenen que veure en aquestes noves aules i en el que és l'adequació a l'edifici del nou ascensor, que farà que l'edifici sigui totalment accessible. Recordar que en totes les aules d'infantil, les que aniran de 2 hasta P5, tindran totes uns banys individuals per a cada aula. Això és una de les millores que ara contemple la normativa. També s'adapten espais interiors de l'edifici, i el que és la previsió és que tots aquests treballs se puguen fer, com diem, durant tots aquests mesos. Una vegada pugui començar el curs escolar, es valorarà l'estat dels treballs per a decidir si aquesta via que s'ha emprat com a pati continuarà exercint aquesta funció o es podrà obrir al públic. Paral·lelament al pla edificant, els treballadors de l'Ajuntament de Morella actuen a l'altra via del passeig Jaume I per a garantir la seva disponibilitat amb un ferm segur i sense clotx. La falta de materials pedagògics per a ensenyar música als més petits ha portat a una mestra de Benissanet a dissenyar-ne ella mateixa, des de pissarres magnètiques per ensenyar la col·locació de les notes al pentagrama a un set de fusta per explicar les equivalències dels ritmes i molt més. Els comercialitza a través de la seva marca Música Viva i està rebent comandes d'arreu de l'estat espanyol i fins i tot de l'estranger. La Núria Mauricio és de Benissanet i és mestra de música a diferents escoles rurals de la comarca. Degut a la falta de material didàctic per ensenyar música, va decidir fabricar-los ella mateixa amb materials casolans. Però la Núria no va quedar satisfeta i va decidir fer un pas endavant. Vaig començar a investigar a veure com ho podia fer millor, perquè clar, el que tenia, ja et dic, eren plàstic, eren materials molt senzills, fet d'una manera molt casolana. Llavors vaig començar a contactar amb fabricants especialitzats en material didàctic i ja vaig començar a anar per aquest camí. I la veritat és que ja després de fer un pas important d'inversió i de canvi de visió, no?, doncs sí que ha anat bé i ara tinc uns productes que estan molt bé. Així va néixer el projecte Música Viva. Compta amb una pàgina web on es poden comprar tots els materials pedagògics i jocs que ha dissenyat la Núria Mauricio, com per exemple una pissarra magnètica perquè els xiquets aprenguin a situar les notes al pentagrama. També hi trobem un dels productes que ha tingut més èxit, el Musirrims. El Musirrims és un joc de peces de fusta i la particularitat que té és que la mida de cada peça és proporcional al seu valor. D'aquesta manera es poden treballar les equivalències i tant dels ritmes com dels seus silencis. A més, també es pot fer un treball més creatiu, ja que a part de totes aquestes figures, els seus silencis, les equivalències, hi ha altres fórmules rítmiques que permeten fer combinacions i fer creacions. El més nou és el Musi Instruments, un joc amb 90 instruments de tot el món. Està format per peces rodones de fusta i en un costat hi ha el dibuix de l'instrument i a l'altre hi ha escrit el seu nom. Mauricio també ha explicat que està rebent comandes d'arreu de l'estat espanyol i que fins i tot recentment n'ha tingut de França i d'una escola de Finlàndia. Des d'aquest dilluns i durant tot el mes de juliol, els xiquets i xiquetes de Forcall podran gaudir de totes les activitats que han preparat les monitores de l'escola d'estiu per aquest any. Cada setmana variaran depenent de la temàtica escollida.
L'estiu ja ha arribat. Amb aquest lema, els xiquets i xiquetes de Forcall pintaven un gran mural al pavelló de baix del municipi. I és que aquest mateix dilluns ha arrencat l'escola d'estiu de Forcall. Un any més, la diversió i el treball en equip han estat els protagonistes. Ens hem conegut i hem fet un mural. Pintura, en ceres, en colorins. Pintura, amb dratuladors, amb plastidecors i amb ceres. I què posa al mural? No m'han recordat. Des d'aquest dilluns i durant tot el mes de juliol, els més menuts podran gaudir de les activitats que han preparat les seues monitores i que cada setmana variaran depenent de la temàtica escollida. Cada dia farem una temàtica, per exemple, avui hem fet xocs de cooperació, un altre dia farem xocs de medi ambient, un altre dia farem coses de reciclatge. Perquè cap xiquet o xiqueta es contagia, un any més l'escola de Forcall seguirà totes les mesures de seguretat. Doncs aquest any, com encara tenim que tindre prevenció amb la Covid, hem fet dos grups, un per als més petits i un per als més grans. Estem tots dins del mateix local, però sí que ho hem intentat dividir i les activitats seran diferents per a uns i per als altres. I després a l'aire lliure sortirem tot el que puguem, per esmorzar tots els dies i intentarem tindre la major seguretat possible. La gent ja ha perdut una miqueta la por i sí que s'han anotat més xiquets i xiquetes, però també estem notant que ells ja saben com va tot, perquè com han tingut el curs escolar amb totes les mesures de seguretat, ells ja estan totalment conscienciats i no estem tenint ningú problema de moment. L'any passat sí que costava més, ja que era com la primera volta, no?, que s'enfrontaven a això. I amb aquesta imatge s'han acomiadat els més menuts de Forcall de les Càmeres de Nord en el seu primer dia a l'escola d'estiu. Els veïns i veïnes de Castellfort per fi han pogut veure el resultat dels treballs arqueològics que s'han dut a terme al jaciment Ibert de la Lloma Comuna i conèixer de primera mà les cases, la muralla o la torre fortificada que s'han trobat a la part baixa del poblat. Els veïns de Castellfort han pogut visitar el jaciment Iber situat a la Lloma Comuna, a la part alta del municipi. Aquest no seria un fet tan rellevant si no fos perquè han estat esperant molts mesos per a veure les últimes actuacions a causa de la pandèmia del coronavirus. Molts de ciutadans han pujat a peu des del poble per a visitar-lo i allí s'han dividit en dos grups, amb un l'explicació per als més grans i l'altre enfocat als xiquets. Pues en principi estava prevista ja fa molt de temps perquè vam fer una actuació gràcies a una subvenció de la Direcció General de Patrimoni que vam ballar el poblat i van restaurar un poc les estructures que estaven un poc fetes malbé. I ha fet és que volíem vindre, però per culpa del Covid, aquestes coses que passen ara pues no podíem fer-la i al final ara pues han aconseguit ja concretar un dia i com hi ha gent de tal poble, pues aprofitar. Tot per a conèixer un jaciment amb ja tres lustres d'actuacions des de que es descobrirà el conjunt amb l'arribada de les empreses eòliques. Ara, entre les restes, destaquen les cases, la muralla o la torre fortificada a la part baixa del poble. Cap a l'any 2005 i fins a l'any 2010, que es va fer l'última intervenció relacionada amb totes les obres dels parcs eòlics, que va ser quan es va descobrir el jaciment, encara que ja es coneixia, però no se sabia fins que no se va començar a excavar que era un jaciment de les característiques que té, que és un jaciment molt important i molt ben conservat de la cronologia del ferro antic, del segle VII abans de la nostra era i després d'època ibèrica. Després d'aquestes campanyes, l'any 2000 d'excavació, en les que se va excavar tota la zona sud-est del jaciment, tota la zona en què estem, es va fer també una consolidació de les estructures, centrant-se sobretot en la muralla, la torre i el graner, que són uns dels elements més característics del jaciment. Però va ser justament abans de la pandèmia quan es va realitzar l'última intervenció demandada per la necessitat de protegir les restes extretes del ramat i també de les inclemències meteorològiques. El que se va fer va ser una intervenció de neteja del que ja estava excavat i de desbrossat i de consolidació
tornar a consolidar aquestes estructures perquè el pas del temps, després de 10 anys, el pas dels animals i el creixement de la vegetació, el pes de la neu, el vent i tot les havia afectat de forma important. En un lloc amb una vida similar a l'actual, on la ramaderia i agricultura serien les predominants, en un poblat al qual molts de la comarca dels Ports envejarien en nombre d'habitants, que tot i que és complicat saber, seria d'uns 200 segons les dades actuals. Aquesta hipòtesi podria canviar de nou amb les noves intervencions i actuacions per excavar la resta o interpretar l'actual. En l'actualitat tenim un projecte que hem presentat per a unes subvencions del 2021, el mateix que vam presentar l'any passat, que encara no sabem si ens ho donaran o no. I la idea en este projecte és acabar de consolidar totes les estructures que falten per consolidar de la zona que està ja tancada des d'aquest espai sud-oest. Aquest jaciment està obert a tothom les 24 hores del dia, tot i que tan sols hi ha un panell explicatiu de les seues característiques. Una pregunta freqüent en la visita fou on estan les restes trobades en el lloc com peces de ceràmica, que sembla que de moment continuen sense exposar i permaneixen emmagatzemades al Museu de Morella. La comissió de l'Aplec dels Ports de Forcall ha donat a conèixer el cartell del 42è Aplec. Jots, Javi Sarrià i el Diluvi seran els plats forts d'aquesta atípica edició. Tot i la pandèmia, enguany també hi haurà concerts, actes socioculturals i presentacions de llibres. Així, l'Aplec dels Ports arrencarà divendres 23 de juliol a càrrec de la Xalera i l'actuació de Pepet i Marieta. Seguirà el dissabte 24 amb Malucs i Escarxo Armados i No s'apeguen les estreles amb Xavi Sarrià i el Diluvi. I finalment, diumenge, es tancarà la 42a edició amb Cesc Freixas, Samerens i Zoom. Pel que fa als concerts, donada l'actual situació, caldrà inscriure's prèviament. Cada persona que s'apunte haurà de pagar 5 euros al dia i només podrà inscriure a 3 persones com a màxim. Els diners de les inscripcions seran retornats en tiquets de consumició durant els concerts. A més, es donarà prioritat a les persones que viuen a la comarca dels Ports. Vilafranca ha celebrat aquest cap de setmana la quarta edició del Festival de Poesia en Espais Rurals i Oberts. Enguany, com a novetat, també s'ha apropat la poesia als més majors de la localitat amb una actuació a la residència de la gent gran. Vilafranca ha celebrat aquest cap de setmana la quarta edició del Festival de Poesia en Espais Rurals i Oberts, però que a més s'ha desenvolupat a llocs com l'Arborètum, el restaurant L'Escudella, el barranc de les Carabasses o fins i tot la residència de la gent gran del municipi. El passat hivern, hi ha moltes restriccions com a conseqüència de la Covid-19, es desenvolupava la tercera edició del festival i ara s'ha escollit el primer cap de setmana de juliol com a data de celebració d'aquest nou festival Pere. Aquesta és la quarta edició i aquest any el lema del festival és la poesia mou muntanyes. Vam fer l'apertura el dijous a l'Escudella, vam fer pinxos poètics, vam tindre a Xavi Mataró tocant el violí, vam fer micro obert i la gent pujava i llegia poesia, va ser prou bonic. Ahir vam tindre poesia escènica, va vindre Josep Pedrals a l'Arboletum, també va ser molt interessant i molt divertit. Avui al matí hem anat a la Cova de la Covatina, en el Museu de la Vall Torta, i ara tenim aquesta activitat a la residència de grans en músics de dolces cançons i els poetes. Demà hi ha una activitat també en el bosc de la Parreta, amb la gent de la Parreta, i farem un taller de haikus. I la clausura, si algú vol vindre, ha de cridar l'Escudella, Emilio el de l'Escudella, perquè hi haurà micro obert també, la presentació d'un llibre d'Anna Torres, Mulier Sapiens, i després la presentació dels nostres brots poètics, que són Maria Atena i Laia Atena. La residència de la gent gran de Vilafranca, gestionada per la Fundació Gerón, albergava l'actuació del grup local Dolces Cançons, que al pati d'aquest edifici oferia un concert especialment per als interns al centre. Feia temps que el Festival de Poesia Pere
volia dur endavant alguna de les seues activitats a la residència de Vilafranca, si bé no havia estat possible encara. Des de l'organització es mostraven satisfets pel fet d'haver-ho aconseguit després d'una època molt complicada per als centres de gent gran. L'any passat volíem vindre, tots els anys venim, però aquest any hem pogut, l'any passat no vam poder vindre i els xiquets de l'institut van enviar poemes en vídeos, va ser prou xulo també, però va ser tot digital i a distància. Barrejades amb la música de dolces cançons, arribaven els fragments poètics en aquesta calorosa vesprada de juliol a Vilafranca. Poesia amb aquest festival per a la gent més gran del municipi. El Festival Pera ha concentrat enguany la seva activitat especialment al llarg i ample d'aquest cap de setmana, omplint de poesia molts racons del poble i donant a conèixer el talent de joves poetes amb gran vocació cap a aquest gènere literari. I a Morella, aquest cap de setmana, la coral castellonenca Tutte Voci ha presentat a l'Església Arxiprestal el seu projecte Un canto a la vida. Un canto a la vida és el projecte musical que la coral castellonenca Tutte Voci presentava aquest cap de setmana a Morella. Estamos haciendo un concierto que se llama Un canto a la vida. Es un programa que consiste de tres conciertos. Este es nuestro segundo concierto en esta iglesia maravillosa. Y vamos a ofrecer unas obras maestras escritas exactamente para coro. Algún arreglo, música francesa, chansons de unos compositores famosos como Poulenc o Debussy. Vamos a cantar algunas obras de compositores del siglo XXI o compositor italiano, algunos arreglos. Tenemos también dos profesionales con nosotros, que es cellista Alejandro Montón y pianista Javier Signes. Como había unos 15-20 personas que necesitaba esta regularidad de los ensayos, intensidad dentro de la música coral, pues así empezamos a formar un grupo que pues vinimos cada sábado a ensayar y desarrollar nuestra programación, nuestras ideas musicales y eso. Ha sido muy difícil, como ya todos pueden entender, ¿no? Estas palabras, que ha sido muy, muy difícil. Nosotros hemos intentado continuar con los ensayos online. Ha sido posible, pero no puedo decir nada más. Posible. Bien, mal, no. Posible. Hacerlo y ya está. Para no acabar con todo, porque ya sabemos que muchas agrupaciones de baile, de música en general, pues si paras un año, es muy difícil retomar los ensayos. Entonces nosotros hemos intentado hacer los ensayos online y ya hace unos 3 meses, más o menos, que estamos con, por supuesto, todas las distancias, con mascarillas, con desinfección de sillas y todo esto, estamos ya retomando los ensayos presenciales. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 6 de juliol. Que tinguin una molt bona nit.